Jo de gran vull ser bomber. Jo faré les mànegues. Doncs jo els camions. Jo inventaré materials que no es cremin. Doncs jo els vendré per tot el món. Doncs jo de guerra. La nova indústria és al darrere de moltes idees. Per això genera el 59,1% del PIB i el 53,7% dels llocs de feina del nostre país. Catalunya necessita una indústria forta pel segle XXI. La indústria és futur. Tria futur. Tens una idea, tens un projecte, tens ganes de créixer, busques nous reptes, saps que ho pots fer, saps fer xarxa, no et vols estancar, vols progressar, t'agrada la llibertat, tens passió, tens motivació. Teniu tot el que cal per crear una empresa, us hi ajudarem. Entra a inicia.gencat.cat, xarxa per la creació d'empreses. Generalitat de Catalunya, pel treball, som-hi. Reinventa la teva empresa. Porta-la més enllà. Innova en el producte. Innova en la gestió. Innova en l'estratègia. Sigues diferent. Pensa en xarxa. Fes equip. Busca nous clients. Busca noves oportunitats. Obre nous mercats. Obre't al món. Fes més competitiva la teva empresa. Et farem costat. Acció, l'agència per la competitivitat de les empreses. Generalitat de Catalunya. Per l'empresa, som-hi.